A veure, jo diria en aquest moment que per al·lusions toca dir que prenc el testimoni que estamos en ello. A mi m'agradaria per això fer una puntualització sobre el volcà. El volcà que he dibuixat, que m'ha encantat, però n'hem parlat abans, i m'agradaria aquest volcà donar-li el tomb una mica. És a dir, aquest magma que causa les violències també és el magma que ens ha d'ajudar a sortir-ne. Estem treballant perquè en canviar aquest magma. Per tant, l'explosió del volcà no només ha de ser explosió amb violència, sinó que també pot ser explosió amb respostes, explosió de força. Per això m'agrada el canvi de model. Per tant, obrim el torn de paraules. Com sempre, demanarem que les paraules siguin més o menys breu, tot i que tenim temps. Tenim encara, jo crec, quasi bé 3/4. Per tant, podem tenir un bon espai de debat. Jo crec que ha estat prou interessant al matí com perquè tinguem preguntes per fer, tant a nivell més del dia a dia com a nivell més conceptual. Endavant. Qui comença? Hola. Jo tinc així algunes quantes coses a dir. Primer, explicar una mica que jo sóc un noi trans i parlo des d'aquí. Dic que és important, quan parlem de violències sexuals, una mica saber des d'on parlem. Jo parlo una mica com a noi trans i com a ex-lesbiana, diguem. Llavors, des d'aquí, algunes coses a dir. La primera, que és la que tinc més ganes de traslladar, i la dic primer perquè no se m'oblidi, és que a mi em sembla molt interessant poder pensar, quan parlem de violències sexuals i de com ampliem aquesta idea de què és i què no és una violència sexual, jo crec que hi ha algo que tradicionalment ha quedat en l'oblit, que són les violències sobre els cossos de les persones intersex, que per mi hauria d'estar també clarament emmarcat com a violència sexual i que és algo que sistemàticament oblidem, no? També quan parlem de mutilacions genitals, i sempre ens referim a mutilacions genitals que passen a altres llocs moltes vegades, no? I jo crec que és important tenir-ho en compte, primer perquè és una violència sexual de primer ordre que està passant aquí, i després perquè quan parlem de mutilacions genitals fer referència a les que passen a fora i no a les que passen aquí té una connotació per mi profundament racista. No, en cap cas jo vull qüestionar que aquestes violències siguin violències sexuals i s'hagin de confrontar, però sí pensar què és el que fa que ens fixem en unes i no ens fixem en altres, no? Diguem, des de quina mirada colonial em refereixo. Aquesta és una. L'altra, em ve de gust així compartir a nivell d'experiència, algo que té molt a veure amb aquesta idea de la cultura de la por i de com la por s'inscriu als nostres cossos de manera profundament simbòlica, diguem, no? I és que a mi em passa que després d'haver crescut com a adolescent, o sigui, com a dona, com a lesbiana, no? Com a adolescent, postadolescent jove, i després d'haver transitat, em segueix passant que vaig pel carrer i segueixo sentint aquesta por que d'alguna manera està inscrita al meu cos, tot i que com ara sóc llegit, la reacció de la gent quan em veu és profundament diferent, no? I llavors, a mi em sembla fort que això em segueixi passant. Jo a vegades penso, és que m'oblido de com m'estan llegint. No és que m'oblido de com m'estan llegint. És que hi ha una por que està inscrita a dins dels nostres cossos. Des d'aquí, també és molt curiós com quan passes a l'altre costat, primer pots identificar i veure molt clarament algunes violències, després pots identificar perquè t'han passat, i alhora com et trobes a l'altre costat, no? I com veus com la gent es canvia de vorera, no? I és interessant també veure-ho des d'aquí quan has estat a l'altre costat, perquè llavors sí que pots pensar que igual és veritat que no des d'un àmbit tan col·lectiu o tan comunitari, però des d'un nivell individual a vegades hi ha un exercici a fer que és fer-nos càrrec del privilegi, no? I des d'aquí, a vegades fer-nos càrrec del privilegi pot passar per moltes intervencions possibles, entre les quals ser tu qui es canvia de vorera, per exemple, no? I és algo molt mínim, però bueno, que jo crec que té efectes. Una altra cosa que em feia pensar és en aquesta idea de quines apostes polítiques fem. Fem apostes polítiques comunitàries, fem apostes polítiques institucionals, fem apostes, no? Que és un altamasso, diguem. I jo penso que és important a l'hora d'abordar aquests dilemes poder-los abordar des de pensar que a vegades no necessàriament són excloents, no? Perquè és veritat que les apostes polítiques comunitàries, que podrien ser protocols o podrien ser grups d'autodefensa, no arriben a tothom. També és veritat que les polítiques institucionals moltes vegades tampoc. Llavors, bueno, com
poderlas pensar com cap coses, eines, estratègies que poden coexistir per mi. Bueno, jo abans de res felicitar-vos, ha estat espectacular tot el matí i un plaer per mi estar aquí. A la majoria de vosaltres, crec, bueno, excepte a l'Alícia, us conec bastant i per això ja d'entrada, bueno, està clar que escoltar-vos tindria un fruit, està clar. Jo ara us proposo, no tinc cap pregunta perquè sou així i ho expliqueu tot molt bé. Llavors, jo us proposo un exercici també de retorn cap aquí. Si ens podeu fer el favor d'imaginar-nos que tenim una vareta màgica, cadascuna de vosaltres, què faria amb un desig respecte a això? Què és el que proposaríeu perquè comencem a treballar amb la vareta màgica? Una cosa, perquè ja sé, podríem fer moltes coses, però ja sé que no tenim temps. Però en tot cas, per on començaríeu cadascuna? I en Gràcia, ja que estàs a la taula, doncs fes anar la vareta també. Sí, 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 fes anar la vareta també. No, a veure, el meu desig, justament em sembla que aquest moment ja de més és obvi, és poder recollir aquells altres desitjos que fossin vareta màgica, poder-los recollir i realment posar-los des de la posició que tinc personal i com a generalitat, poder realment dir, pues, va ser que sí, va ser que som-hi i endavant. Per això volia dir que seria aquesta l'última, però vaja, podria anar afegint elements a tot el que hem anat sentint. Però en tot cas el meu desig sí que seria aquest, i jo crec que les meves companyes, les que estan aquí ara, que ens estan escoltant, allí estaríem totes. O sigui que, diguem, ho faré, eh? Jo me lo pido per totes, ¿vale? Bueno, yo respecto de lo de Teo, que no, solo me quedo con esto de la mutilación genital femenina, por ejemplo, por alusión, yo en algún momento la nombré, no estaba pensando en la mutilación genital que pasa en otros sitios, sino hay una sentencia emblemática que de hecho aquí en Mataró castiga en una primera instancia a 10 años a la madre por la práctica y en cambio no castiga al padre porque entiende que no estaba presente y no tenía ninguna responsabilidad. Por lo tanto, estoy pensando en también la respuesta jurídica en casos que han ocurrido aquí y que la respuesta ha sido muy grave para la madre y muy impune para el padre. O sea, que ahí el patriarcado se ve en plenitud, que luego, digamos, es reformada en otra instancia porque era demasiado claro el sentido. Y respecto de la varita mágica, igual voy a ser, digamos, austera en las peticiones y desde lo jurídico yo creo que es así como en algún momento la ley 5/2008 para la erradicación intentó no mirarse en la parte estatal y mirar en los mecanismos internacionales, yo creo que tenemos que mirarnos en el convenio de Estambul, o sea que ya es bastante cuando pide la debida diligencia y pide muchas cosas, que ya eso es la gran, o sea, ajustarnos a lo que tenemos como mecanismos jurídicos. Y por otro lado, y si ya es posible, también en lo que he dicho, que es ajustarnos al criterio del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que también es de obligado cumplimiento, en el sentido de no solo trabajar en la acción frente a la identificación de las violencias, sino sacarlas a la luz porque están, o sea, desde esas dos visiones. Pero son lo que ya tenemos jurídicamente. Sí, ¿vamos para allá? Sí. Vale. Yo, no es por alusiones porque no lo, pero yo creo que sí que es importante porque yo sí que ho treballo el tema de las mutilaciones en las formaciones y de construeixo y poso el enfocament. La nostra llei, la llei catalana, no ens fa un favor sobre aquest tema, no fa un favor sobre el tema de la mutilació. No és solament que nosaltres no ho tinguem integrat, sinó que realment jo soc molt crítica en algunes de les coses amb el tema de la llei, malgrat que vull que es compleixi, però precisament amb el tema de mutilacions a mi no m'ajuda com a feminista a la lectura que fa, i perquè deixa, exclou moltes altres mutilacions, no? Jo amb les formacions, les que algunes vegades explicito també tot el tema del rejuvenecimiento de la vulva, el blanqueamiento de l'ano, vull dir, totes això també són mutilacions, no? I crec que és, bueno, que és important que ho plantegem també, no? Respecte als desitjos, lo quiero todo. Y lo quiero ya. Pau, passa palabra. No sé, és molt complicat. Jo al Teo només volia donar-li les gràcies perquè m'ha semblat molt, molt,
molt personal i a més molt interessant l'experiència de com ha viscut diferent l'estar a l'espai públic abans de transitar i després, no? I bueno, havia sentit altres experiències d'aquest tipus, però realment ho has comentat molt breu, però m'ha semblat molt interessant i molt punyent. O sigui, és com una constatació d'algo que ja sabem, però que fa mal sentir-la, no? Com a dona, ara et parlo a nivell personal. Jo què sé, és que jo com la Montse, no sé. A veure, jo diria, és que és com la paz en el mundo i aquestes coses, però a veure, jo diria, a mi una de les coses, o sigui, la cosificació dels cossos de les dones és una de les coses que per mi són més esfereïdores, lligat amb això, la por, viure amb por. Ara parlo més des d'un punt de vista personal, com a dona, viure amb por sempre, la por que es pot ser més explícita menys, però que està allà sempre. Com a acció concreta per triar-ne una i en l'àmbit de l'oci nocturn, és una cosa molt tàctica, la que vaig a dir, jo crec que tenim un repte en treballar amb la indústria de l'oci, que no repugna, però això s'ha de fer, és així, hem de sortir una mica dels nostres entorns i incidir en altres llocs on s'estan decidint coses, no? Vale. Bueno, jo la veritat també agrair al Teo, perquè sí que estem incorporant, no, com en el treball d'altres tipus de masculinitats, i quan deia abans que ens costa com pensar en diferents identitats o identitats creuades amb sexualitat, gènere, raça, tampoc no és tan així, sí que ho treballem una mica, però sí que és veritat que hi ha estratègies que crec que no poden sortir d'una persona o de diverses persones que, bueno, que sobretot som dones i lesbianes, no? I que ens falta, doncs, igual aquests aprenentatges i, o sigui, que gràcies per això, no? Llavors, bueno, lligant amb el tema del tema de que les apostes polítiques no són excloents, les institucionals i les comunitàries o les dels moviments socials, crec que aquest és una mica com el meu desig. O sigui, i aquí és com el tema de instituir les pràctiques comunitàries és el meu desig, però això no va d'institucionalitzar-les, no? Va de fer un reconeixement públic cap a aquestes pràctiques, va moltes vegades de dotar de recursos sense retorn, no? Que aquest és un temazo, perquè molts moviments feministes de base que, bueno, no ho sé, és que jo he estat com a mil consells de dones, de gent que desapareix l'entitat, que continuen com a col·lectiu perquè la subvenció és injustificable, saps? Llavors, bueno, doncs, vull dir, com instituir pràctiques comunitàries vol dir dotar de recursos sense retorn, però també vol dir, doncs, d'alguna manera com fer un reconeixement cap a tot de pràctiques que la institució de vegades fa com a pròpies i no nombra el feminisme i no nombra els llocs des d'on sorgeixen, no? I, bueno, doncs això, doncs, té el seu què, no? Bueno, jo crec que tinc més desitjos, però per aquí va la cosa. Ai, no. El tema policial, no, el tema de policia de proximitat, o sigui, ja parlant molt en Barcelona, crec que aquí s'ha de afinar molt el tema i de treballar el tema de seguretat pública en perspectiva de gènere i feminista, això és superimportant. Ja està. Bueno, a mi tot la intervenció que les intervencions que habéis tenido me resultan superinteressants, però luego contesto al desitjo. Me suscita recelo también. Quiero decir, yo no sé hasta qué punto la vía policial y penal puede aportar grandes soluciones al tema de la violencia que sufrimos las mujeres, los cuerpos socializados como mujeres, etc. Yo desde luego no creo que sea, creo que es parte de la solución, pero no la solución. Creo que los cambios de paradigma y los cambios sociales no van a venir de la mano, desde luego, ni de la policía ni del estamento jurídico. Creo que tenemos una ley, la ley de violencia de 2004, que con todas sus limitaciones parecía que iba a aportar cosas muy positivas con el tema de la violencia, y lo que ha ocurrido es todo lo contrario. Quiero decir, que lo de lo jurídico es como una cosa un poco, un arma de doble filo. Quiero decir, lo que está pasando ahora es que, o al menos que tengo entendido, es que muchos hombres están denunciando a las mujeres que interponen denuncias y acaban ellas sentadas en el banquillo y por no poder
demostrar, porque son violencias que se dan en el ámbito de lo privado, en donde no hay testigos, que esa violencia efectivamente existe, se encuentran ellas con una denuncia, ellas teniendo que pagar una indemnización, etcétera. Hasta el punto que compañeras que trabajan con mujeres en situación de violencia ya no están aconsejando a las mujeres que denuncien. Entonces, no sé, el tema es muy complejo y no sé hasta qué punto más policía, más tal o incluso más penas. Yo tampoco creo que meter a un agresor 5 años más en la cárcel creo que solucione mucho el tema. Creo que el debate es muchísimo más profundo, que tiene que ver con el patriarcado que mamamos todas, todos, todes. Y bueno, sin más, ahí lo dejo. Y respecto al deseo, pues es que es muy difícil. Claro, es que queda así como muy naive, ¿no? Acabar con el patriarcado, ¡yuhu! Pero sí es lo que está debajo, el sustrato que está debajo de la motivación para hacer este tipo de jornadas, para hacer el trabajo que hacemos en la calle, en algunas instituciones. Eso sería. Yo quiero matizar una cosa con lo digo en castellano para que te entiendas bien. Para que me entiendas. No. Esto ha sido. No, pero sí, porque además lo hemos hablado, ¿vale? El tema del Código Penal no es el tema de más penas, es que el tema de la libertad sexual, o sea, es la tipificación, el cómo está tipificada y en qué contexto está tipificado, es patriarcal. Quiero decir, esa configuración es, o sea, es básica, y esto a lo mejor Lorena puede volver a explicarlo. Ese es clave, porque no dejamos de ser propiedad privada, ya no lo, o sea, no, y esta es la clave. La diferencia entre violencia de género, ¿no? Cómo está tipificada en el Código Penal y cómo está tipificada las agresiones sexuales con el tema de la libertad. Esto es un temazo y es uno de los temazos. Entonces es, bueno, no vamos a esperar que cambien el código, pero hay que denunciar que eso es así. Y ahí, muchas veces con Antígona, sobre todo, que hemos hablado sobre este tema, es preocupante la poca postura crítica, por ejemplo, de la academia respecto al tema del código penal. O sea, no hay gente que esté dando la brasa de que es el código más patriarcal y que tiene que ver con una trayectoria no actual, ¿eh? Pero eso tiene una traducción. Yo no hablo del tema de penas, sino hablo de cómo está configurada, ¿no? Como delito. Yo no estoy hablando de cómo podemos actuar, ¿no? Y para mí no es un deseo, ¿no? Por eso he dicho del tema del todo. Para mí no es un deseo, pero yo creo que si cambiamos la manera de entender o de lo que son las violencias sexuales, para mí ese es el deseo. Porque si entendemos que es la pieza, el magma, o sea, que forma parte de la esencia de todas las violencias, creo que esto nos va a situar en otro escenario y no ver solamente las pequeñas manifestaciones, ¿no? El cómo se desarrolla en el tú a tú. Y yo creo que ese es el giro que a mí me gustaría que tuviéramos, ¿no? O sea, es algo más conceptual, yo ahí sí. Entonces, se puede pensar que no es concreto, pero es más que concreto que cambiar el paradigma que hace que las cosas se sigan manteniendo a través de la impunidad. Bueno. Espera, Lorena, ¿tienes que...? Yo quería añadir lo que tú sabes. Ella era la moderadora, ¿eh? No, digo para añadirte a ti, ¿eh? No me voy a meter donde no me llaman, que más mi esposo tilla. No. Para añadirte lo que está diciendo, sí que es verdad que las mujeres están siendo en estos momentos denunciadas, pero las profesionales también. Denunciadas ante los juzgados, denunciadas ante los colegios profesionales, y no estamos siendo defendidas ni por los juzgados ni por los colegios. O sea, estamos a bronca con algunos colegios profesionales, por determinadas profesionales que, ante las manifestaciones de por proteger a una mujer, decir, está, y nosotros con la ley catalana que podemos acreditar violencia machista, está sufriendo, esta mujer está sufriendo violencia, nos están denunciando diciendo tú, como profesional de tal colegio profesional, no puedes decir eso porque hay una sentencia de hace 10 años, en concreto la última, del año 2007, que dijo que ese señor no era maltratador porque le había habido una denuncia, una absolución por falta de pruebas. Nos están denunciando por informar
judicialmente por emitir informes diciendo esta señora está acudiendo a nuestro servicio y está acudiendo por eso. Eso y la intervención con niños y niñas. No podemos intervenir con los niños o con las niñas o con las adolescentes si no contamos con los permisos de padre y madre. Al no tener cuidado, que la cosa, quiero decir, no solo es ello, sino todo el sistema no nos permite, o sea, estamos absolutamente en estos momentos muy en la línea de continuamente ir para adelante y para atrás. Era un añadido que no era una defensa. No, absolutamente. Y la ley Navarra va detrás. La ley Navarra de 2015 es una bueno, iba a decir copia, pero bueno, también va en esta línea de atención a menores y de que las trabajadoras... los servicios sociales puedan... Nos están denunciando, nos están parando. Ese es el cambio. A atender un crío o una cría vamos a llevar, y, sí. Y nos paran judicialmente y nos paran los colegios profesionales. Y tenemos expedientes abiertos por mala praxis. Y que veremos cómo saldrán. O todo el tema de menores, este es un temazo, quiero decir, estamos hablando del marco, pero toquemos a la de Gaia, quiero decir, toquemos el modelo de desatención, toquemos... el modelo que se está haciendo en salud mental. Quiero decir que es el temazo, ¿eh? O sea, que es el tema de menores, por ejemplo, cómo se contempla en toda esta en esta mesa o cómo se contempla en todas las actuaciones, es trascendental para hacer gestos, ¿no? Bueno, no voy a ser yo la defensora del derecho tal cual está configurado, porque no lo soy, o sea, pero sí que defiendo la herramienta del derecho justamente en su contenido de transformación social, en su contenido de que al final, si tú prescindes del derecho o pareces prescindir, el derecho no prescinde de regular tu vida igualmente. Entonces, como el derecho se hará cargo igualmente de cómo estructura esa supuesta libertad sexual, a mí me interesa que el derecho se adecue a mi visión feminista. Entonces, no soy defensora del derecho en abstracto ni del Código Penal en abstracto, pero sí soy defensora de que el derecho tiene que cambiar. Y si queremos un cambio social desde una perspectiva feminista, desde una perspectiva de derechos humanos, el derecho tiene que transformarse y transformar a las personas que no vayan con ese cambio. Por lo tanto, tanto la función transformadora como la función de sanción es la que menos me importa. Cuando yo pongo el ejemplo de la sanción, solo es para decir cuánto le importamos al Código Penal respecto de que te roben el iPhone o que te produzcan un abuso sexual en la calle. Pero no, porque yo diga, entonces subamos todas las penas, si quieres las bajamos todas, pero que quede en un nivel de proporcionalidad al impacto que está causando en la vida de las mujeres. Entonces, desde esa perspectiva sí que creo que no nos tenemos que olvidar del derecho, y digo, a veces hacemos entre broma, pero tiene una cosa de ironía, ya que lo personal es político, desde las juristas a veces pensamos que esto de la perspectiva multidisciplinar es que todas nosotras, nos hacemos cargo desde la antropología, la mutilación, entramos en la psicología, entramos en la ciencia política, entramos e intentamos dar una visión para que esa transformación del derecho sea así, pero el derecho termina siendo el gran despreciado y el gran desconocido, cuando en realidad, cuando no lo miramos, termina pasando esto, que al final las agresiones sexuales siguen existiendo, porque cuando llegan al punto de la impunidad, eso, como bien dijo Montse, sostiene el sistema patriarcal. Por lo tanto, si tú atacas esa base, entre otras, creo que puede contribuir. No es la única, pero ha de contribuir. Y aquí donde creo que no soy defensora, vuelvo a decir, del derecho tal como está, porque en su falsa neutralidad también es patriarcal, pero sí defiendo que desde la construcción de derechos las mujeres hemos logrado entrar en el espacio público, hemos logrado votar, o sea, todos esos son consecuciones de derechos. Y cuando, igual que decimos ni un paso menos, yo también digo ni un paso atrás en el derecho. Otra cosa es que no es que quiera más penas, pero sí quiero que se refleje el disvalor de las personas, de cómo se sienten vulneradas en sus derechos respecto de determinadas violencias. Entonces, ahí es otro debate. Y ya que lo decías, esto de los y las menores, pues mi experiencia y lo personal es político, es que yo trabajé en un centro de violencia de maltrato infantil grave, que significaba un abuso sexual infantil dentro de la familia, y llevo 15 años viviendo aquí y todavía veo que este tema no sale dentro de esa punta del iceberg, pues no sale y por lo tanto ahí hay violencias sexuales que se están dando en el ámbito de lo privado. Entonces aquí estamos como la novedad de ahora pasamos desde la pareja y vamos a lo público y aquí hay, cuando ponías el círculo de hombres y yo decía, si pones a los niños igual se agranda. ¿Por qué? ¿Pero por qué? Porque los abusos sexuales a menores, pues hay una prevalencia mayor o más equilibrada entre niños y niñas,
pero los agresores siguen siendo mayoritariamente hombres, por lo tanto es una cuestión de patriarcado también. Es una cuestión que no ha salido y tenemos muchos otros ámbitos para no salir, y yo saldré diciendo que el derecho ha de transformar, igual que nos transforma en otros ámbitos, ha de transformar el aspecto, digamos, simbólico de lo que nos permitimos y lo que no nos permitimos como sociedad. Y cuando está el cartel que dice quiero una fiesta no sexista, yo también quiero que el Código Penal diga yo quiero una vida sin violencia y que esto se cumpla y que los jueces lo interpreten de esta manera. Ahora, también hay que decir que jueces y juezas tienen unos sistemas de formación por otras vías que no entran dentro, entonces se autorreferencian en esto y por lo tanto hay que entrar por ahí también en cómo trabajamos en esto. Y de hecho he de decir que yo a las 2:30 me voy porque tengo 60 alumnos y alumnas, futuros operadores y operadoras jurídicas, y me lo tomo muy en serio mi clase de Derecho y Género, justamente por eso, porque defiendo el derecho. Moltes gràcies per la sessió, m'ha interessat moltíssim. Jo no sé què ens portarà la independència, però segur que no tindrem el Codi Penal espanyol. Això segur, no sé què passarà, però això és segurament serà així. No, jo volia fer més aviat un comentari perquè sabeu molt més d'això vosaltres, però en un altre context, però la constatació de l'elecció per mi del nou president dels Estats Units és que poc importa la violència sexual contra les dones. Per mi és que ha estat realment, va ser el més trist, independentment de Hillary, no? Independentment de com ens posicionem, però la constatació de que un tio que odia les dones, que no paga impostos i que és un agressor, un maltractador, pot arribar fins a quin punt. A més, no és que estigui amagat com molts, és que és, ho sap tothom, és una realitat i no importa. I per mi això ha estat realment com, o sigui, el punt que hem arribat al món és realment, és per mi és gravíssim això. No importa que siguis un maltractador, però que ho fes. Hi ha vídeos, hi ha gravacions, no importa, no? I era només un comentari, està molt lluny, però igualment és un exemple molt clar de la situació política en la que ens trobem. Està molt lluny, però a l'alcalde de Valladolid, als regidors, quan ha hagut la denúncia amb el tema de la Maria públicament, el que ha estat passant durant tots aquests dies amb el tema del violador d'Igualada, no està tan lluny. No es diuen presidents dels Estats Units, l'expresident de França, el del Banc Mundial, ojo, vull dir que Berlusconi, vull dir que no estan tan lluny, estan integrats. Dios te escuche que la independència ens porti una altra cosa. Som els mateixos. Som. Sí, i construïm en base del que tenim, i jo crec que és important la transformació, per això deia la transformació, no entraré en un debat nacional, però jo crec que, és important integrar-ho en el que ara podem fer política i podem fer créixer realitats i el Codi Penal que hi haurà serà decidit, i si és decidit per al sistema judicial o legislatiu català serà masclista. La pregunta és, en tant que home m'he sentit interpel·lat també, i la meva pregunta és per les companyes que han estat treballant en protocols i intervencions comunitàries, és a dir, com s'ha viscut per companys de lluita en altres lluites, en els vostres contextos, al Poble Sec o a Irunya, aquest treball des d'autodefensa feminista? És a dir, heu trobat complicitats, heu trobat... I parlo des d'un grup de suposats iguals en lluites similars, parlo de companys i companyes de casals, de centres. Quina està la reacció? Quin està el posicionament? És un rotllo. Aviam, l'altre dia em comentava la Maria Palomares, de Calal, em deia, us veu tan relaxades? Nosaltres quan vam començar a treballar tot el tema d'agressions dintre dels espais de moviments socials, estàvem tot el dia fent colzes amb els companys, perquè clar, tal... I jo li deia, no, clar, és que treballar des d'una campanya
és treballar des d'un lloc molt còmode, no? O sigui, i tot i així, pues les passem canutes. O sigui, el tema és que evidentment el que sí que és veritat, i aquesta seria tota la part positiva, és que la gent és molt polite, no? La gent és molt políticament correcta i llavors la necessitat es veu i per tant tot el missatge es replica discursivament igual que tants altres. Això és com una part positiva perquè jo estic molt a favor de que la Beyoncé canti feminista, saps? O sigui, vull dir, com jo, que les coses es converteixin en moda, em sembla bé perquè després puguem aprofundir-hi, no? Llavors, estem en la superfície. Vale, estem en la superfície, per això és més còmode, per això ens sentim, però sí que és veritat que quan entrem a rascar una mica, clar, nosaltres tenim tot el tema dels agents preventius, no? Del tema de les formacions i tal. Bueno, és un tema, els hem volgut fer mixtes, són mixtes, no entrem a diferenciar i a segregar en aquest sentit, però no entrem perquè tenim molta necessitat de que algú que entre moltes entitats no s'ha treballat, pensa que nosaltres hem treballat amb entitats de Castellers de Poble Sec, 150 persones, mal? La majoria homes, tot l'equip directiu homes, bueno, com tot aquest tema, no? És una entitat que té molt poder, o sigui, a dintre d'un barri, construeix molta, bueno, doncs nosaltres volem que aquests espais, ara mateix, ja veurem què passa, perquè tenim una facilitació justament amb Castellers, a veure què passa, esto corta, no, com què passarà, perquè potser els potser surten del protocol, perquè realment hi ha hagut moltes complexitats, no? O sigui, perquè internament no es veu la necessitat, depèn de com, hi ha alguns que sí, però altres que no, després, no sé, nosaltres a la base, que és un ateneu cooperatiu, superpolititzat, supertal, bueno, pues, tot i que és tant, com que és tant, pues no hi ha tanta gent implicada, perquè nosaltres ja som això, no ens cal treballar-ho més, no? Després, què més? Sí que és veritat que, per exemple, hi ha entitats que són més de treballadors i treballadores, raons públiques que treballen en temes d'urbanisme amb perspectiva de gènere, algun xiringuito tal. Aquí és com que s'ho prenen com més a nivell professional, entren més en el tema, no? No sé, tenim múltiples experiències amb això i la veritat és que, bueno, o sigui, sí que hi ha com un caminet que s'ha fet i ara estem en el moment d'avaluació i reflexió, per això la necessitat de fer tot el procés intern, després de, és el segon any que l'apliquem, tenim ganes de fer com tot el procés intern a nivell de tothom que vulgui venir, no? I acabar de valorar aquestes coses. Ivana, vols dir alguna cosa? Tu amb això? Igual amb el micro pots dir alguna cosa i així. Complement. Sí? Vale. Vale. Sí, con los hombres, sí. Que los talleres que se están organizando son para mujeres y el colectivo trans, como que no ha habido ningún taller específico y tampoco se han acercado, o tampoco nos hemos acercado a nosotras. Y sí, la respuesta, pues, en principio ha sido buena, en el sentido de que, por ejemplo, la plataforma, yo no estoy en Gora Iruña, pero la plataforma Gora Iruña ha impulsado que se hagan estos talleres con las chicas jóvenes de los barrios y eso ha sido súper positivo. Y en principio no ha habido así ninguna cosa, o que yo me haya enterado, ¿no?, de así algún roce o tal. Lo que ocurre es que falta la otra parte, falta que ellos empiecen a ponerse las pilas con el tema de los grupos de hombres, con el tema de nuevas masculinidades, todo esto, que están empezando a trabajarlo, pero que muy tímidamente. Entonces, claro, la balanza se descompensa, ¿no? Parece como que fuera un problema de nuestro, cuando el problema está justamente en el colectivo de hombres y que es quien más se tendría que mover. Como somos las afectadas, somos las que hemos empezado a movernos, pero ellos se tienen que mover. Y bueno, no sé si en una diapositiva sí que aparecía que uno de los talleres que se dieron este año antes de San Fermín era con el tema masculinidades. Hay un grupo de hombres que lo está trabajando, pero no es una cosa todavía muy extendida. Y apoyo en principio, así como muy de acuerdo con lo que has dicho, como la superficie sí, no es ir haciendo, sí, qué bien, qué tal, pero claro, esto implica que tú también te tienes que revisar una serie de privilegios, que eso es igual lo que nos está haciendo. Bueno,
Jo com a punt també afegir positiu és que ara quan donem una resposta no se'ns qüestiona. Igual tampoc no s'entén, eh? Però... No, però és veritat, aquest any ha sigut molt així, de, o de cop parar la música o tal o no sé què, i que va haver una situació concreta que era un noi que va començar a dir pesades, les feministes, no sé què, i pff, tothom estava d'acord, menys ell. No? Era com, no? Com es nota molt aquesta, aquest suport social. No? Com... Sí, nosotros también lo estamos notando esto. Este año me comentaba una compañera que de Durango que venía a trabajar a Iruña a los bares que o sea, que sí que notaba que había como una como hay algo distinto que está cambiando y eso sí es verdad, ¿no? Que por ejemplo, a ella no sé qué por la calle que le habían echado un piropo así un poco subido de tono tal que se giró, ella le contestó, pero que otros chicos que estaban ahí al lado se metieron y le dijeron, oye tío, no sé qué, respeta tal. Entonces, este tipo de, o sea, todo este caldo de cultivo, una de las cosas que propicia es este cambio de mentalidad, que es interesante, que no se produce ni en todos los sitios igual, ni en todos los hombres igual, ni en, o sea, ni en todos los espacios igual, pero sí que se empieza a ver. Entonces, ella me decía muy sorprendida, me decía, esto hace unos años, porque ella viene a trabajar mucho en hostelería todos los años, hubiera sido impensable. O sea, que otro chico, que otro hombre le dijera, ¿no? Le reprimiera a otro, oye, tú, ¿qué estás haciendo? Que no sé qué, tal. Bueno, yo cortito, creo que recomendaría ver en una película, no en las violencias sexuales, sino en una que nos parece menos dura, que es una película que se llama Pago Justo, que habla sobre la lucha de las obreras para conseguir la igualdad salarial, que es la ley que se obtiene en Reino Unido. Y el cómo en un principio los compañeros le apoyan, pero hasta el momento en que eso significa un detrimento en sus derechos, que esto es reconocerse en el privilegio, no solo en el privilegio, sino perder una parte de esos privilegios para igualar, es cuando ya se comienzan a generar los conflictos. Y esto tiene que ver con eso, de tu parte de una postura privilegiada, te tienes que reconocer como privilegiado y además no abusar. Entonces, visto en otro término que parece menos... digamos en este caso, menos duro que las violencias sexuales, es recomendable ver, y sí que hay esperanza, yo creo que es verdad que sí que se puede reconocer, pero también pongo una alerta sobre lo que es lo políticamente correcto y luego lo que ocurre en la realidad, igual que en las votaciones, por la noche aparecía Hillary como ganadora y cuando se va a votar, pues nos amanecemos con Trump, pues a veces las violencias sexuales lo que tiene es que no se producen todo el tiempo y en todo lugar, sino que es en un momento determinado y por lo tanto las personas son absolutamente normales en otros ámbitos de su vida. Entonces aquí hay un punto donde una cosa es lo políticamente correcto y otra es cuando ocurre el caso. Y solo un último ejemplo, que es las marchas de Latinoamérica. En Chile hubo una imagen que fue la que fue más viral, que era un hombre con el torso desnudo que decía, quiero sentirme seguro, igual que caminando con el torso desnudo y que ellas también estuvieran en este lugar y que se hizo viral porque era la imagen masculina reivindicando y la tristeza fue enorme al saber que era también un agresor en el ámbito de la pareja que descuidaba los cuidados de su hija y que no había acudido al régimen de visita para tener, digamos, la idea de tener esta publicidad viral en esta marcha y cómo acaparó, por el hecho de ser hombre, o sea, cómo acaparó la atención respecto de miles y miles de mujeres que estaban marchando con carteles diversos en Chile, en Argentina, en Brasil y en otros lugares. Entonces, también esto vuelve a poner el acento sobre, ojo que desde el privilegio funciona muy bien si tú lo asumes y también puedes reconocer la pérdida de esos privilegios en el caso desde una perspectiva de dominación estructural en el ámbito sexual. Yo también un poco en la línea de Lorena. Yo le pondría un poquito de atención porque creo que es importante, en todo caso, no buscar el reconocimiento de los hombres, ¿vale? Respecto a las cosas que hacemos las mujeres y tiene que ver con los procesos que deben o no deben hacer los hombres respecto al tema de cómo van a dejar los privilegios. ¿Qué es lo que, con lo que he conectado con lo que estabais diciendo ahora, me he acordado de Bandurri, ¿no? Alguien que ha sido un... ¿no? ¿De quién? Bandurri, el... Barudi. Barudi. Tengo dislexia, perdón. Barudi. Barudi. Claro, alguien que fue, ¿no? Y que ha sido una referencia respecto al modelo ecológico, respecto a muchas de nosotras, ¿no? Que legitimó su posición, ¿no? ¿Qué? Sí. No va a ser Corsi. No. No, Corsi. Corsi. Ah, Corsi no Barudi. Ahí, vale. Corsi. No.
Morrison, porque... No, no, no. El, perdón, Corsi. Perdón, perdón, me he equivocado. Bueno, vale. Perdón, perdón. Gracias. O sea, como muchas de vosotras y muchas de nosotras nos pudimos formar pues con él, que estuvo, ¿sí? Y que la ley catalana lo habla, ¿no? Y que fue denunciado y que ha legitimado todo el tema de las agresiones sexuales a menores, ¿no? Entonces, ojo, porque estamos hablando de no digo que todos los hombres sean agresores, ¿eh? No estoy diciendo eso. Lo que estoy diciendo es que ojo con algunos de los discursos, porque con el tema de las masculinidades y con el tema de cuál es la posición de supremacía respecto al tema sexual, es muy profundo lo que hay que cambiar. Que cuando estamos hablando de privilegios, hay que darle contenido político a eso, porque si no acabamos diciendo no, es no, o respetar el sí, ¿no? No, no, no es respetar el sí, es entender el sí y es integrarlo dentro de la vida, de que ese sí no depende de ti. Y eso de no depende de ti es algo absolutamente trascendental y eso se lleva también a lo comunitario. Es yo respeto ese sí, no, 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 es que no depende de ti. Esa idea yo creo que es una idea también política. ¿Vale? Entonces, no sé por qué he hecho eso. Hola, bueno, jo sóc educadora del barri del Raval, però la meva intervenció ara no serà per la meva feina, sinó per tema personal. Bé, dues coses. Una, bueno, estic embarassada, em queda ja poc per donar llum. La primera era que pensava jo, és una decepció, no? Jo pensava que en el punt que em passegés amb la panxa em deixarien de dir coses pel carrer i no. És bastant més, i t'ho prens d'una altra manera, bastant més, no sé com dir-ho, perquè una cosa és, bueno, ja sabem com prendre's les coses, jo ja soc educadora igual, sé com formar les nenes de com s'han de prendre les coses i com no i com han d'afrontar. Però quan et passeges amb la panxa i et diuen coses fastigoses de la panxa, doncs és més escarós. Això per una part. I la pregunta que jo volia fer és, perquè em toca també per aquest tema, he escoltat i hi ha com rumors, no sé ben bé ben clar, que arrel de la llei Mordassa no es podrà allà tan públic, també pareix que com a Argentina això ja s'ha fet, ja et poden multar si et veu un policia allà tan en públic. Aleshores, no és violència no poder alimentar el teu fill o la teva filla en un espai públic? O no teniu idea d'aquesta... Es un bulo de lo que llamaríamos una posible interpretación jurídica de esto de alterar el orden público. Si alguien entiende que amamantar a una criatura en el espacio público altera el orden público, pues tenemos un problema de interpretación. Pero no es que la ley Mordaza diga se prohíbe la lactancia en el espacio público, ni mucho menos. Ahora, eso significará probablemente que si se llegara a aplicar allí, pues hay que hacer un espacio reivindicativo que me parece a todas luces necesario. Pero de momento, yo entiendo que la ley Mordaza no lo dice y que como muchas veces tiene algunos conceptos jurídicos indeterminados, que esto de qué altera el orden público a veces es muy ambiguo, pero yo hasta donde sé no hay ninguna normativa que prohíba, o sea, que tranquila, que no... Y si no ya haremos una reivindicación entre todos. Creo que hoy hemos alterado más el orden público. Hola, jo sóc la Laura i venc de l'AECS, que és l'Associació d'Estudiants de Ciències de la Salut, i coordino el grup de treball de salut sexual i reproductiva que inclou VIH-Sida. Llavors, ha sortit el tema de en quin to o de quina manera ens hauríem de dirigir els nois per generar un canvi. I com jo crec que des de la nostra associació on podem fer més incidències en els joves a nivell de facultat i unitat docent, bé, una mica què penseu de quina manera ens hi hauríem d'adreçar. Hola, a veure, jo justament ho he deixat en obert perquè no tinc la resposta clara. A veure, si aprofundim una mica amb el dilema i perquè no tinc la resposta clara. Perquè evidentment el que ens demana el cos, diguem, és fer una estratègia molt confrontadora, no? Parlant de privilegis i parlant de sortir dels privilegis i tot això, no? Però no sé si és la millor estratègia educativa, diguem-ne, per aconseguir canvis, no? Llavors... No et puc dir massa més. O sigui, ara et diria algunes coses que són tòpiques però que jo crec que són molt reals i que tenen a veure amb una cosa que ha dit la Montse que és provocadora, però jo crec que és així, que s'hauria d'introduir
la mirada feminista, diguem, o la mira, o la teoria feminista ja des de P3 a les escoles, o sigui, és així, o sigui, quan els nens estan a les escoles i els patis els ocupen ells i les nenes ocupen els racons, i aquest és un tema també que sempre m'ha interessat molt, o sigui, des d'aquí ja estem construint coses, estem construint privilegis i després desmuntar això, quan arriben a l'adolescència, tinc els meus interrogants de si això és possible. Ara sí que tinc la sensació que l'estratègia únicament confrontadora no serà suficient. Però no sé més. No sé. A veure, jo tota aquesta part de poder apel·lar a la part emocional o a tot el que estan perdent els homes, no? Però en realitat és que són privilegiats, per tant és que és, bueno, són estratègies que s'han intentat però que són difícils, no? Alguna paraula més? Bueno, jo recomano que ara quan surti un llibre que publica el Joaquín és un cognom basc, tu lo sabes? Joaquín, algú sap el cognom? Bueno, és igual. És un llibre que critica tot el tema de grups d'homes i noves masculinitats. Crec que ens serà molt interessant en general per abordar aquest tema. Vale? Perquè sí que és veritat que és com una de les coses que a les que apel·lem, no? De que hagan grupos de hombres. Joaquín Aspiazo. Aspiazo, Joaquín Aspiazo. Surt ara d'aquí poc a Virus, vale? A l'editorial Virus. Jo soc tallerista i treballo amb adolescents i aposto molt fort pel treball per separat entre nois i noies i li dono algunes voltes també a com fer. Jo estic molt d'acord amb el que has dit, que l'estratègia únicament confrontativa ens serveix amb els adults perquè ja els donem per perduts moltes vegades, jo almenys, però amb els adolescents la veritat que no és molt útil. Llavors jo donant-li voltes moltes vegades pensava que en realitat les feministes hem fet un treball molt encarnat i molt des de coses que ens han atrevessat el cos i des d'aquí hi ha informacions molt rellevants que tenim sobre les nostres vivències, no? Sobre els estereotips que ens atravessen, sobre com funcionen, sobre la cultura de la por, etc. Però és veritat que moltes vegades en relació a la masculinitat no hi hem treballat perquè no ens interessa i està molt bé que no ens interessi. Però després a l'hora de treballar amb adolescents, clar, aquesta mancança hi és, no? Llavors, jo me'n recordo una vegada parlant amb un company que estava en un grup d'homes, és veritat que jo comparteixo molt la visió de la Carla, de que a mi les noves masculinitats em segueixen semblant tan iguals que les antigues, perquè al final si no hi ha un qüestionament del privilegi, doncs molt noves no són. Però bueno, igual parlava amb un company que estava en un grup d'homes i ell explicava així una història, així una anècdota de quan ella anava a l'institut, era adolescent, moment de creació de la masculinitat, i ell deia, jo me'n recordo que al meu institut eres agredit si no agredies. I a mi això em va fer pensar, ell deia, jo me'n recordo que quan anava al meu institut, si no agredies, eres agredit. Llavors ell parlava com de l'agressió com un mecanisme de defensa i a mi ni em va generar compassió ni penso que és justificable, però sí que penso que és interessant com ens dona informació de com es genera la masculinitat, com es construeix a partir de l'agressió com un element central. I des d'aquí penso que tenir elements per treballar les complicitats masclistes, per exemple, és una eina a l'hora de poder treballar amb adolescents que passa per conèixer una mica més en profunditat com es construeix la masculinitat, no? Bueno, així com algunes eines. Vale, jo vaig a fer un segon de falca publicitària, que m'ha deu permís una Montse, que és perquè amb col·lectiu Punt 6 Urbanistes en Perspectiva de Gènere, la cooperativa de tècniques que treballa en tot el tema de tècnica així tal, Iridia, estem muntant una ruta, vale, que serà el 25 de novembre de 6 a 9, de 6 a 10, que serà una ruta pels carrers amb una audioguia per vivenciar la violència sexual a l'espai públic. Llavors, esteu totes convidades, sobretot és per homes, però està tothom convidat. On serà això? A la plaça, des de la 8 de març fins a la 8 de març, passant per davant de cada dona. Ara faig tancament, vale? O sigui, ja no és... Va canviant barret, Silla. Ara canvio barret. Ràpid. No, moltíssimes gràcies per la vostra assistència, per haver, crec que generat, haver generat un espai de... No, bueno. Entenc. Ja. Molt bé. Ha estat aquí tota l'estona. No, que sí, que sap una mica de català. No,
crec que és important, crec que ha estat interessant el debat que hem estat realitzant al llarg del matí, no el debat que hem tingut nosaltres, sinó el debat que s'ha generat en els nostres caps, no? de dones feministes i d'alguns homes implicats però feministes, que crec que és Francina, és així. Vull dir que en aquest modus d'agraïment. Crec que tenim molts reptes a sobre de la taula, no? Però crec que el que tenim més és eines que ens en podem emportar. Crec que ens en podem moltes de les eines que han comentat les companyes, que hem comentat nosaltres, i les podem aplicar. Vull dir que no és tampoc tan complexa aplicar-les. Ho dic perquè jo crec que ens tenim que anar amb una visió realment optimista de que hi ha molts espais que s'estan transformant, molts espais feministes que estan actuant, que no hi ha una confrontació entre lo institucional o lo autònom, o en tot cas que el que és interessant és en aquesta sinergia i veure les dificultats que podem tenir per poder-los fer front. I jo crec que així com a clausura, per nosaltres l'objectiu està complert, no? Fer un reconeixement, si em permeteu, a les companyes de Creació Positiva, a la Sandra, a la Lucy, a la Susana, a la Patricia, a la... No te veo. Amb la Ita, amb la Maria Luisa... I amb la Núria, que ens ha estat tuitejant... amb el Teo i la Francina, que són companys de l'altra entitat de Sida Estudi allà, que també ens han donat una mica de suport a dalt. Vull dir que gràcies a totes les que heu estat participant en aquesta jornada. Espero que heu fet l'avaluació, que per nosaltres és molt, molt important. I ens veiem en el carrer i ens veiem en les institucions. Gràcies.